tenim un convidat de luxe, que és Pep Beltrán. Pep, bon dia. Bon dia. Bueno, Pep és complicat presentar-lo, no diria que és impresentable perquè no és aixina, sinó que... Anem fregant-ho. Però té una llarga trajectòria, a més ens coneixem de fa molts anys ja, en moltes activitats de tipus cultural, de tipus de joventut, aquella revista, el Boom, etc. I bueno, sobretot l'hem convidat perquè el diumenge celebren 8 anys de l'espai Sovint, Espai Sankofa, d'aquesta associació. Entonces, conta'mos, Pep, o conta'mos algo de... què és la teua vida actualment? Què fas? A què te dediques? Actualment estem clavats en un embolic. Ma mare dia, va faltar fa uns mesos, no? Me dia, mal que t'agrada complicar-te la vida. I pues sí, va que anem a canviar-ho a aquestes altures de la vida. No, no me senc. Tindràs que donar-li veu a la rodeta que tens allí, ahí baix on t'has connectat els cascos. Ara me senc, val. Que quedava raro. Molt bé. Val, pues portem 8 anys dedicats bàsicament al projecte de Sankofa, que és espai intercultural, que és un espai comunitari al barri de Patraix. I allí és un lloc on passen coses. Molt bé. Tinc que dir que és bestial l'activitat que desenvolupen allí, perquè totes les setmanes n'hi ha convocatòria de música, d'exposició i de més. Una mirada cap arrere dels 8 anys que celebreu ara, com ha anat la qüestió? O sigui, que coses estàs més content i que algunes coses dius, esto me faltaria millorar. O sigui, la rendició de comptes que estem demanant, sí. D'alguna manera, vosaltres com esteu? Nosaltres estem contents perquè quan començàrem els tres primers anys van ser molt complicats perquè la nostra proposta estava una miqueta fora de lo que era allò habitual, no? Perquè plantejaven un projecte col·laboratiu, autogestionat i autofinançat. I ens digueren, no, Boixina, en tres mesos tancareu, no podreu pagar el lloguer ni la llum. I porten 8 anys, són molt cabuts. I estem molt contents d'haver pogut crear una xarxa comunitària en el veïnat, i no sols el veïnat de Patraix, sinó en veïns i veïnes d'arreu de la ciutat de València, de l'Horta i del País Valencià, d'Europa i del món sencer. Sí, perquè una definició és espai intercultural. Què vol dir això d'espai intercultural? Nosaltres plantegem Sankofa com un lloc de trobada i diàleg entre persones i cultures. Per què? Perquè tinguem la convicció de dues coses. Primer, que totes les persones i totes les cultures són mestissos, i això és bo, això ens ha fet créixer com a espècie i ens fa créixer com a persona. I després també la certesa de que vivim en una societat multicultural, on persones de diferents procedències, en diferents maneres de veure el món, som invisibles els uns als altres. Vivim com en una mena de bombolla impermeable i es creuem sense interactuar. Cohabitem en l'espai però no convivim. Ajudant inclús més les xarxes socials actuals, que són parlem en els que són igual que nosaltres. Clar. Entonces, pensàvem que era necessari generar espais de permeabilitat. Espais on tu pogueres desfer-te de disseny permeabilitat i interactuar d'una manera horitzontal en persones que veuen el món d'una manera diferent a la que tu veus, i que això és enriquidor. Per això teníem clar de que era necessari generar un espai segur. Per a nosaltres un espai segur és un espai lliure de violència, de totes les violències, però jo m'agrada fer sempre, abans de l'activitat fem un mítin, una homilia. I diguem això, no? De que lliure de violència masclista, de violència contra les dones de qualsevol tipus, de qualsevol intensitat, lliure de homofòbia, de transfòbia, d'actituds d'intolerància envers la lliure decisió que té cada persona de decidir qui és i com vol ser, lliure de xenofòbia, d'islamofòbia, que últimament n'hi ha molta, d'aporofòbia, perquè els pobres pareix que estiguen mal vists, i últimament perquè les coses hi ha que nomenar-les, perquè si no pareix que no existeixen. Diguem-ne que el resum, volem Sankofa un espai segur perquè el volem lliure de feixisme,
no? Que és una cosa que cavalga lliurement per Europa últimament i que sentim ja el catacloc molt a prop, no? Entonces, i això és bàsicament el tema. Nosaltres generem un contenidor, li diguem la ballena, a vegades la balena, i jo sóc Jonàs, el que habita la balena, no? Fem la broma. I això és un contenidor on que està obert a diferents persones, diferents col·lectius, que són els que aporten el contingut, no? I ahí funcionem. Com un ciutadà o la ciutadania pot contactar en Sankofa, la pàgina web, adherir-se, veure el programa i rebre el programa? Conta-mos, com podem fer? Aprofita. De mil maneres. Jo no tinc Instagram ni TikTok ni coses d'estes, però hi ha companyes que sí que estan gestionant l'Instagram de Sankofa. Tinguem el Facebook, on pugem tota la programació. Està la web, però en el web, diguem-ne, és més una miqueta estàtic, institucional i tal, no? I després tinguem les llistes de distribució en WhatsApp. Molt bé. I la llista de distribució, a través del Facebook, la gent se pot donar d'alta i sol·licitar. Exacte, allí tens els correus, el Messenger, el WhatsApp, tens totes les... Sankofa Espai Intercultural en Facebook. No t'he preguntat, perquè jo sí que ho sé, però per què, aquesta paraula Sankofa d'on ve? Uau, m'alegra que m'hagas esta pregunta. Sankofa és una paraula dels Ashanti, que és un poble de Ghana. Els Ashanti no tenen una escriptura com a tal, però sí que tenen una sèrie d'ideogrames que s'anomenen adinkras, i cada adinkra representa un concepte complex. ¿Vale? Entonces, el adinkra Sankofa normalment se representa com un pardal que mira cap arrere i agarra un ou que està posant, no? Allò del cercle universal. Lo que alguna vegada s'ha dit que s'avança l'ou la gallina. Sí, però... l'Abraxas clàssic, és, no? L'Auroboros, tot este... I la traducció que fem, etimològicament, Sankofa vol dir agarrar darrere i dur davant. No? Entonces, la traducció que fem nosaltres i altres persones és que cal conèixer el passat per a construir el futur. O cal saber d'on vens per a decidir on vas. No? Molt bonic. Vol dir que mai no comencem des de zero, sinó de que les cultures són sedimentàries i nosaltres tinguem un com si fora un Lego, tinguem unes peces heretades i a partir d'ahí puguem construir allò que vulguem, no? Però que és important conèixer qui eres per a poder fer-te. Molt bé. I això, a més, jo crec que ho apliques tu inclús en tota la teua trajectòria personal, professional. Tens un gran museu que de quan en quan es poses sobre xoguet, per exemple, sí. Sobre llibres infantils, sobre educació, dir que d'alguna forma d'on venim i cap a on anem, no? Sí, i això és un altre projecte que tinguem en Sovint. Sovint és l'organització, una microorganització de molt poqueta gent, i tinguem dos projectes troncals. Un és Sankofa, que és l'espai físic, i l'altre projecte és el Museu Ambulant de les Cultures, que és així una rimbombant. En grec és més rimbombant, periplanomen o museu o tot un politisme. Ah, collit! I treballem, la idea és treballar en objectes originals de diferents cultures. Tinguem unes 1.200 peces, instruments musicals, titelles i marionetes, màscares, joguines tradicionals i objectes de la vida quotidiana. I ens interessa l'objecte no com algo artístic o estètic, sinó com a contenidor de memòria. Igual que una memòria USB, per fora pot ser un cactus, R2D2, una floreta o qualsevol cosa, però l'important és la informació que té dins. Molt. Per a nosaltres els objectes són allò mateix, no? Entonces, si tu aconseguixes entrar dins d'aquesta info, connectes en la persona, connectes en la cosmogonia, en la seva manera de veure el món, en les seues esperances, les seues ports, i quan estem a aquest nivell resulta que sí que és de veres que som tot allò mateix, no? Molt bé. I aquest museu ambulant, on aneu? A centres educatius, ajuntaments? Com el manegeu? Anem a centres educatius, així al País Valencià, a la resta de l'Estat, en Europa. Últimament estem treballant molt en Grècia, en el
Ministeri de Cultura i també estem treballant prou en l'Institut Cervantes d'Atenes. I anem a festivals internacionals, o sigui, estem movent-ho prou per tot això. I ens ajuda a finançar Sankofa. Molt bé, molt bé. Sí, perquè, clar, mantindre un espai en el barri de Patrais con tanta activitat, pues, clar, això requereix també, encara que n'hi ha una espècie de taquilla inversa que feu sempre per les entrades i demés, però clar, requereix una permanència i garantir la viabilitat del projecte, no? Clar. Nosaltres hem dit això, el projecte té tres partes. Primer, és un projecte col·laboratiu, no?, i participatiu. La gent proposa i nosaltres gestionem les propostes i tractem de coordinar-les. És un projecte autogestionat, i això vol dir que no depenim de cap institució ni pública ni privada, ni municipal, ni autonòmica, de cap entitat bancària, de cap multinacional de la solidaritat, d'aquestes ONGs gegants transnacionals que tenen departament de recursos humans i funcionen per contracte o programa. I som una cosa xicoteta que ens dona una versatilitat i una capacitat de reacció de avui pa demà a la valenciana, el pensat i fet. I les burocràcies de les grans organitzacions això no ho permeten. I després és un projecte autofinançat. És un projecte que no rep tampoc subvencions ni públiques ni privades, perquè no les demanem. Jo crec que no estem en cap llista negra. Ni... Només perquè també era quasi un capritxo, no?, de mostrar que des de la societat civil es poden fer coses sense tindre una mamella a la que amorrar-se. Val? I autogestionar-la, autofinançar-la i prendre ese empoderament de fer-ho des de la comunitat. Entonces, tampoc n'hi ha quotes, tampoc n'hi ha preus, perquè pensem que una quota, un preu, per xicotet que fora, deixaria fora moltes persones, no? I igual 5 euros una entrada o 10 euros per a molts seria un no res, però per a altres seria un mur inabarcable, no? I resulta que l'accés a la cultura és un dels drets humans. El número 27 de 30, però està en la llista. I entonces el portem endavant. Com financem l'espai? Amb aportacions voluntàries de persones i de col·lectius. Jo si faig moltes vegades la broma de la meva barba presoviètica. Tinc una barba llarga i blanca. I dic que és de veres, ho dic com a broma, però és de veres, que són molt de la Primera Internacional. Abans de que Marx i Bakunin discutiren, que va ser un drama. I pensem, com es diuen, no?, els besavis, no?, que cadascú té que aportar segons les seues capacitats, les seues possibilitats, i que cadascú té que rebre segons les seues necessitats. I que això són dues coses que no estan lligades. No ara, en la societat a la que vivim, tu reps en tant en quant aportes. I moltes vegades persones i col·lectius que poden aportar poc o que allò que aporten no té un valor social, pues estan rebent poc o no res, no? Això és una cosa, pues un model de societat que no és equitativa. Jo sempre dic que és predicar en el desert, no? Però com Sankof és el nostre trosset de desert. Bueno, però prediqueu, però practiqueu també. Sí, sí, sí. Practiqueu. Jo, per exemple, diguem-ne, el més terapèutic que ens ha passat va ser la pandèmia. No, perquè en la pandèmia tinguérem que tancar durant uns mesos, molts projectes se n'anaren a l'ascla, no? Nosaltres demanàrem ajut a la comunitat i de sobte en 72 hores, en 3 dies, la gent va aportar recursos per a mantenir l'espai 8 mesos. Molt bé. Vale? Perquè moltes vegades diu, no, som un projecte comunitari, però igual és una palla mental, sí, sí. Igual és el que t'agradaria que fora, no? Entonces va ser molt bonic, no sols el recolzament econòmic, sinó el recolzament, les telefonades, els missatges, no? Els conceptes de les transferències, no? Fulanito, 100 euros, concepte, autogestió o barbàrie. Va ser molt interessant perquè sí que vam veure que realment allò que nosaltres volíem que fos Sankofa funcionava d'aquesta manera, no?
No, vull dir, jo vull recordar que el projecte que vam estar distintes entitats, de Tu encens la cultura, vosaltres estàveu també, i és un exemple, dir, la crida a la ciutadania davant de pandèmia, de Tu encens la cultura, perquè depèn de nosaltres, no podem deixar, no podem oblidar-nos de deixar en mans d'altres una responsabilitat tan gran, no? I el practiqueu i està molt bé. Sí, encara que no hi ha cap pandèmia, nosaltres seguim ahí, no perdem esa manera de veure el món i de... No pareix que ha passat la pandèmia i el capitalisme que anàvem a refundar continua per el seu camí com si res no haguera passat, no? Claro. Bueno, tu estaves i vas veure més o manco la debacle, no? Com va anar desmobilitzant-se la gent quan començaven a córrer els diners una altra vegada, ja... Ja estava en altra cosa del personal, no? Sí. Bueno, i veure, què pla de teniu de celebració dels 8 anys? El diumenge crec que n'hi ha una activitat, sí, contamos. Nosaltres, de tant en tant, fem una cosa que a nivell burocràtic és molt, molt bonico. Demanem a Ocupació de Domini Públic tallar al trànsit un carrer peatonal. I mos ho concedeixen. La qual cosa ja és important. I entonces fem un projecte que diguem nosaltres fent barri, que és recuperar el carrer per a les persones. Nosaltres, bueno, una de les línies de treball que estem fent és recuperar el carrer com espai de trobada i no sols com espai de trànsit, no? Que és la nostra cultura, no? Allò del Sankofa, d'on venim. Nosaltres hem viscut al carrer tota la vida. Clar. I entonces no vulguem que ens furten el carrer. Entonces, diumenge 26 tancarem el carrer. Quin carrer és? Carrer Beata Inés. El Beata Inés, patrona de Benigànim. Salut als de Benigànim. I res, fem un mercadet de bescanvi de segona mà, que els veïns i veïnes porten trastos i fan allí. La darrera vegada que ho farem va ser molt bonic, perquè dos xiquetes del carrer muntaren una paraeta de pulseretes que havien fet i tal, i un bescanvi va ser que una persona que vingué els va contar un conte a canvi d'alguns dels objectes de la paradeta, o sigui, que es donen coses molt, molt boniques. Després parem taula, bueno, traguem el sofà, bueno, montem un pitòstio guapo, parem taula i el veïnat du menjar per a compartir, el que han fet tota la vida, parar taula per a dinar o per a sopar, i estem allí. Després venen amics, músics, gent que balla, gent que recita, i que conta històries. Molt bé. I això serà la idea, des de les 11 del matí fins a les 7 de la vesprada. Tots convidats, sí. Ocupant l'espai públic. Sí, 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 fent públic l'espai. Molt bé. Una pregunta, Sergi, vols tu? No, res, bueno, a mi m'ha cridat molt l'atenció el com parleu de la cultura, de reivindicar la cultura i de recordar aquesta cultura, però també per a... Jo crec que per a teixir social del barri, interactuar amb els altres moviments, i volia un poc plantejar-te aquesta reflexió de la importància que té la cultura a l'hora de construir l'autogestió, no? I la col·laboració mútua. És fonamental. Nosaltres, per exemple, diuen, però vosaltres, intercultural, treballeu en migrants? I nosaltres treballem en persones. Sí que tinguem un punt de vista important, o per a nosaltres és important, i és que considerem que les administracions i les grans ONGs treballen en el migrant com a usuari, no? I tota la càrrega de l'esforç ve donat a les persones que venen de fora. Tenen que aprendre l'idioma, els costums. És com un camí llarg que ells tenen que recórrer a soles i en una única direcció. Nosaltres plantegem que tinguem una responsabilitat, que la població d'acollida, ningú no està preparant-la per acollir. I si tu no saps fer una cosa, com vas a fer-la? Però nosaltres treballem sobre la població, sobre els aborígens, que diguem, de valencians, per a preparar-los això, a rebre a la gent que ve de fora, i que aquest camí és un camí que té dues direccions i que cal que ens trobem al centre. Com solventem el problema de migrants i no migrants? Nosaltres ho hem fet d'una manera que hem trobat molt, molt senzilla. Parlem de veïnat. Veïns de tota la vida i veïns que acaben d'arribar. I entre veïns ens coneguem i ens ajudem. I hem fet aquest espai de trobada, no? Alguns projectes com el orografies, hem fet diverses coses, i d'ahí han sortit històries superboniques, no? De vincles entre persones que encara es mantenen. Ha sortit, per exemple, la reflexió de la necessitat d'empoderar-se dels migrants que arribaren en l'Aquarius,
i fer en una associació que la seu social, o sigui, la seu fiscal està en Sankofa també. El Sankofa ara mateix és un ecosistema on hi ha un grapat d'associacions, de col·lectius, de persones, no? que és bonic veure com s'interactua d'això, de diferents procedències, diferents edats, diferents ideologies. Molt bé, pues, bonic. Pues, Pep, moltes gràcies per vindre a il·lustrar-nos i als que esteu escoltant o escolteu després en diferit, animar-vos a seguir lo que és Sankofa, a tirar una maneta, implicar-vos a gozar i gaudir de tot lo que se fa. Sí, i a fer propostes. Vull dir que, claro, que qualsevol cosa, quan més boja siga la idea o la proposta, millor. Ara, ahir, per exemple, inaugurarem dos exposicions de gent molt joveneta, una que era un taller que havia estat en el centre del Carme amb adolescents, que era sobre la memòria i l'havien centrat al voltant de la memòria de la iaia. Molt bé. I després una exposició de dos fotògrafes també molt jovenetes sobre roba estesa, com la roba estesa als barris és un senyal d'identitat de la comunitat. I va ser superbonic veure com dos públics diferents, perquè cadascú va dur els seus fans, se barrejaven, se canviaven els telèfons, i va ser molt, molt bonic. I això és Sankofa en estat pur. Un hub total de ciutadania. Sí, vingueu-se'n el diumenge. Molt bé. Farà solet, segurament, i si dueu alguna cosa de menjar, de puta mare, i si no, no us preocupeu, perquè normalment, si som 40, sempre n'hi ha 20 que fan menjar per a 40 i n'hi ha menjar per a 800, i els tàpers després van que volen. Molt bé, pues, molt bé, gràcies, Pep, per estar així, i bueno, pues, posarem també després en el canal de YouTube i de més l'adreça i tota la informació per a què pugueu tindre. Moltes gràcies. Agraït, una abraçadeta. Molt bé, adéu.